La crisi econòmica derivada de la Covid ha tornat a evidenciar la vulnerabilitat de les persones amb trastorn mental o discapacitat intel·lectual, que són de les primeres a perdre la feina. Ho demostren les dades. Arran de la pandèmia, prop d'un 10% d'aquestes persones que treballen en empreses ordinàries s'han quedat sense ocupació. De fet, a nivell general, la seva taxa d'atur és d'un 43%, molt per sobre de la resta de població. Les entitats que treballen per la seva inserció demanen un pla de xoc de les administracions amb més pressupost i places de contractació garantides. Per ells, perdre la feina suposa trencar no només la vida laboral, sinó també les rutines diàries i l'estabilitat. Estan rebent formació per llançar-se a buscar feina. Són joves de CIT, una entitat que té cura de persones amb intel·ligència límit. Tenien 2 centres de treball que donava feina a part del seu col·lectiu. Com molts altres negocis, amb la pandèmia van haver de tancar, però el seu tancament té un vessant social i terapèutic difícil de suplir. Va ser un daltabaix després de 20 anys en funcionament. Ara s'han centrat a oferir plans individualitzats per reorientar la inserció de cada persona. Un exemple és la Clara. Aquesta temporada s'ha estrenat com a treballadora al Tibidabo. Ella ja havia treballat en atenció al públic i, a més, li agrada la canalla. M'ha costat una mica trobar feina, però quan vaig trobar això del Tibidabo vaig dir, a por ello. Un cop aconseguim la inserció, realment el canvi per ells és substancial, no? A nivell de qualitat de vida és brutal el canvi. Un dels hàndicaps és trobar empreses que trenquin barreres a favor de la contractació social. El Tibidabo fa 2 temporades que tenen gent de la CIT treballant-hi i el canvi per tots, amb l'ajuda dels tècnics, ha estat substancial. Tot i que teníem molta voluntat, no ens acabàvem de sortir satisfactòriament. Però potser no es feia de la manera adequada o potser els companys no ho entenien. Volien ajudar, però a vegades volien ajudar en excés, que això també impedeix el creixement de la persona, no? És molt important aquest acompanyament. Les persones amb discapacitat intel·lectual poden fer feines, no?, com a auxiliars dins de molts perfils i dins de diversos sectors. Poden tenir moltes més oportunitats de les que actualment tenen. Segons les últimes dades del 2019, només una de cada 5 persones actives en discapacitat intel·lectual té feina. Ho ressalta DINCAT, l'associació que més àmpliament representa el col·lectiu de persones amb discapacitat. Reclamen mesures de discriminació positiva en contractació i un cop d'efecte des de les administracions. Els ajuntaments, la Generalitat, poden ser uns grans creadors d'ocupació per persones amb discapacitat intel·lectual a través de contractar serveis als centres especials de treball. Sovint les entitats no demanen tant subvencions, sinó oportunitats per generar més ocupació per a les persones amb discapacitat intel·lectual. DINCAT també ha presentat un informe amb 20 mesures que creuen que ja es podrien aplicar, una de les quals és augmentar fins a un 4% la quota de reserva per la contractació de persones amb discapacitat i que un 1% d'aquest sigui per a discapacitats intel·lectuals.